Vídeo número 8. Rectes paral·leles. Per dibuixar rectes paral·leles tenim una icona específica. La icona recta paral·lela. Aquí la tenim, dintre d'aquest grup. Què necessitem? Necessito un punt i una recta. Vaig a començar dibuixant la recta. Activo l'icona recta. Aquí tinc la recta F. I ara un punt C. Per exemple, aquest d'aquí, el punt C, que és el punt, per tant, 5, 6. Ara haig de dibuixar una recta que sigui paral·lela a F i que passi per C. Activo la icona recta paral·lela, selecciono la recta F i el punt C. Vaig a dibuixar una altra. Activada recta paral·lela, aquí, a la recta F i que passi pel punt D. Abans d'acabar amb aquest vídeo, vaig a fer una reflexió que pot ser interessant. Fixem-nos a la vista algebraica, aquí a l'esquerra. Fixem-nos que apareixen els diferents elements, objectes, amb l'ordre en el qual hem anat construint. Primer hem posat el punt A, el punt B, la recta F i així fins al final. Podem interessar agrupar els objectes d'una altra manera. Com podem fer aquesta agrupació? Amb aquest desplegable d'aquí. Amb aquest desplegable i vaig ordenar els objectes segons tipus d'objecte. Què aconsegueixo amb això? Agrupar tots els punts i totes les rectes. Per fer què? Doncs per fer moltes coses, com per exemple puc fer que amagar objectes a la vista gràfica. Per exemple, vaig amagar desmarcant aquí el punt A i el punt B. Si vull que tornin a aparèixer a la vista gràfica, els torno a marcar A i B. També puc fer que desapareguin definitivament elements, és a dir, esborrar elements. Per exemple, vaig esborrar la recta H, definitivament. No m'apareixeria ni la vista gràfica ni la vista algebraica. Què farem per fer això? Molt senzill. Selecciono l'element que jo vull eliminar, la recta H, ara botó dret i l'opció esborrar. La recta H ha desaparegut de la vista gràfica i de la vista algebraica. Ara vaig a fer desaparèixer el punt C, el punt C, per exemple. Doncs fem el mateix. Selecciono el punt C i activo esborrar. M'ha desaparegut el punt C i també de pas la recta que el contenia.